en Joan Caimel porta la samarreta del Barça. En una ocasió especial com és avui el partit, doncs ell ens ha volgut ensenyar el que és casa seva. Això és un autèntic museu, hi ha de tot. Hi ha estendards, samarretes a dojo, fotografies, retalls de diari, llibres dedicats, de tot, de tot, de tot. Però ell ha estat treballant últimament amb aquesta Copa d'Europa. La Copa d'Europa, que la som retallat, està feta de fusta, i ara ja estic a punt de pintar-la. La pintarem de plata? Plata. I posarem les signatures dels jugadors? Tots els jugadors. Tant guanyin o perdin? És igual. Això és un record... i una final s'ho mereix. Te l'emportaràs al partit d'avui. Te l'emportaràs a veure-la a on? On veuràs la final? En el càmping Bon Repòs de Santa Susana, que allà tenim... ja som molts que ens que hi anem cada setmana. I anem cada setmana, i llavors doncs allà la pantalla gegant sembla que estiguis dins del camp. Com s'entén que puguis haver reunit tot això sense ser soci, només simpatitzant, culer? No, moltes vegades alguns periodistes m'han dit que Vic el Barça d'una altra manera. Per exemple, escoltar un partit per ràdio i muntar un quadro. Per exemple, aquí us volia ensenyar un llibre que té en Joan referent a la final que sí que es va guanyar, la de Wembley, el partit que va guanyar el Barça a la Sampdoria. Què té d'especial? És un llibre fet per tu, tot de retalls, no? Sí, sí, sí. Això és un llibre únic... I com podeu veure, doncs està tot signat i dedicat per tots els jugadors. Escolta, el Museu del Barça no t'ha fet una oferta per quedar-te, per quedar-se la teva col·lecció? No. No. Doncs ho hauríem de pensar, perquè aquí realment hi ha un munt de coses. Una altra cosa que us volem ensenyar, també relacionat amb aquesta final, és aquesta samarreta d'aquí. En Joan la té aquí emmarcada. És la samarreta d'en Carreras, un dels jugadors. En Lluís Carreras, que me la va fer signar per tots. L'última samarreta que ha aconseguit és la del Ronaldinho, millor jugador del món l'any passat, que s'afegirà a les del Ronaldo i del Rivaldo, els millors del 95 i del 99. Però, a més, té 250 samarretes més com les de Kini, Klos, Kluivert, Stoichkov o Guardiola. Però si hi ha una samarreta que realment em fa il·lusió, és aquesta d'en Kubala, oi que sí? Sí, sí, aquesta per mi és la millor de totes. Que te la va regalar perquè ell era amic teu personal, jugàveu cada setmana a tenis. Jugàvem cada setmana a tenis i durant almenys 12 anys. Espera que ensenyarem la prova. La prova de que jugàveu contínuament. Un home que era una autèntica fortalesa física, eh? Ara ho has dit. Una autèntica fortalesa. Tenia un físic impressionant. Hauríem de fer un pronòstic de la final d'avui. El pronòstic està fet, 2-0. 2-0? Així doncs, a favor del Barça, amb aquest resultat hem d'assegurar que la Copa d'Europa, la Champions, està servida. Està servida, exactament.